2 anys després que Mario Serra, escriptor i pare d'un nen amb pluridiscapacitat, organitzés el concert solidari Mou-te pels quiets, amb el suport de nombrosos artistes, amb l'Albert Om, amb la Nina, amb Gossos, amb Sergi López, amb en Queco Novell, amb el tricicle, el Mou-te pels quiets, torna a l'auditori aquest dilluns vinent a 8:15, de la mà de la Fundació Mas i Mas, en col·laboració amb l'auditori. Màrius, estem sentint les músiques ja, I tant. Ja hi som, L'Alba Ventura és una gran pianista. La pianista Alba Ventura, que està assajant aquests dies i voltant i tot això, no? Dilluns, dèiem, 23 de maig, sala 2 d'Oriol Martorell de l'Auditori. Les entrades ja es poden comprar al Teleentrada o a l'Auditori mateix, amb uns preus molt raonables, no?, de 15 euros a 25. Per què el tornes a organitzar? Bé, aquí hauríem de precisar perquè justament això és una conseqüència d'allò, L'Alba i concretament la Fundació Mas i Mas va mostrar la seva, el seu interès de continuar i, esclar, nosaltres des del Mou-te pels quiets i des de la Fundació Nexa, que és per a qui van aquests recursos, doncs vam estar-hi encantats, no? Però ho han liderat ells, i he de dir que específicament la pianista, l'Alba Ventura, va tenir interès en que la música, diguem, anés també pels nens discapacitats. És a dir, la recaptació anirà per nens discapacitats, Sí, va a la Fundació Nexa, que és una escola molt atípica. És a dir, és l'única, juntament en tot l'Estat, juntament amb una altra a Navarra, que recull la franja de 0 a 3 anys. Jo és la fundació que més conec, perquè és on va anar amb un fill, quan ben aviat, als 9 mesos, ja hi anava, perquè de naixement ja li van diagnosticar la paràlisi cerebral, i allò que et quedes totalment descol·locat, i t'adones o veus, doncs, com uns professionals magnífics es dediquen des de tan petits, diguem, a la cura d'ells. Esclar, de 0 a 3 anys és que no és edat ni d'escolarització, de manera que el sotrac que això representa agafa tothom descol·locat, i bé, hi ha centres de detecció precoç, però en general a mi em van salvar la vida, no? I en aquest sentit, molts anys després, quan em vaig veure, diguem, en cor de fer una mica de retorn, va ser quan vam organitzar tot el Mou-te pels quiets. A veure, els oients que vulguin ajudar i no puguin anar al concert, trobareu ara també un número de compte corrent, com si fos una fila 0, que pengem a catradio.cat/en directe amb un link. També trobareu més informació a moutepelsquiets.cat o a nexafundació.org. I dèiem que aquesta segona edició, la pianista Alba Ventura, doncs ens interpretarà obres de Robert Schumann, de Claude Debussy, inspirades en temes de nens, Sí, això jo estic absolutament interessat i encuriosit, també perquè és una tria molt concreta, feta molt ad hoc, no?, d'això. I bé, jo no conec pas totes les peces i en tinc moltes ganes, perquè l'Alba sí que li he sentit enregistraments i és una grandíssima pianista. I el llibre encara el vas venent? Es van fent reedicions? Sí, mira, fa relativament poc s'ha fet la traducció al coreà, que és una cosa que em té una mica inquiet, perquè no hi puc entendre res més que el nom, diguem, i encara la foto de mon fill corrent allà a la part final, no? Sí, el llibre, tant en català com en castellà, com en italià, com en romanès, com ara en coreà, va fent el seu camí i sobretot dona molt de retorn. És a dir, el llibre va sortir a finals del 2008, el primer concert va ser el juny del 2009 i mon fill va morir a finals de juliol, després d'aquell concert. Encara ara, cada setmana arriba algun correu electrònic d'algun lector, d'algú que normalment que té una relació directa amb nens discapacitats, no?, i que em parla de la joia i, en certa mesura, de la part positiva que desprèn el llibre, que nosaltres sempre ho vam viure així i que volem estendre dins del Mou-te pels quiets, relacionant una cosa com el col·lapse, com la discapacitat, amb una cosa creativa, en aquest cas, doncs, la música clàssica. En altres moments vam fer una subhasta d'art i el primer concert, doncs, com molt bé deies, amb música d'altre tipus, no?, amb els Gossos, amb el Pau Riba, etc. En general, la vida té aquesta doble, diguem,
diguem, composició de foscor i claror, i massa sovint el dolor, i la discapacitat comporta dolor, és només associat a la foscor, i això no és veritat. Això tothom qui ho viu, tothom qui té una relació directa, els pares, els propis, diguem, nens que ho viuen, són gent amb unes grans capacitats també, i amb una grandíssima capacitat per la joia i per la felicitat, cosa que potser per la civilització aquesta judeocristiana de la qual provenim, sembla que el dolor només se li pugui associar, doncs, al silenci, al dol, a la negror, i és tot el contrari. I el teu fill va arribar a entendre que hi havia un llibre que li havia fet el seu pare basat en ell i que s'havia organitzat un concert? Ho va arribar? Tu creus que ho va saber? En la mesura que puguem definir què vol dir entendre, jo crec que sí, perquè des de la sortida del llibre i els 7 mesos que ell va viure encara, passant pel concert, que ell va acabar dalt de l'escenari també, jo crec que devia rebre més abraçades que la resta dels anys abans, no? I no pas per falta de ganes nostra, sinó perquè moltíssima gent allò el va fer visible, no? I en certa mesura li va arribar molt. Jo crec que aquestes energies, tothom qui té relació amb algun discapacitat sabrà de què parlo, no? Hi ha un vertigen allà que primer et quedes com molt, diguem, garrativat, però després la veritat és que és una mena d'esclat, no? I ell reaccionava a estímuls més aviat sensorials. Diguem, ell mai no va poder entendre el llenguatge, ni va poder entendre, diguem, o copsar com nosaltres podem fer, però estic convençut que sí que va entendre el llenguatge del cos, el llenguatge de les emocions, de la vibració, i, bé, annexa, em deien, per exemple, que amb la musicoteràpia que li feien, ell no era gaire de Vivaldi, era més aviat de heavy metal, no? Jo ja sé que això aniria en contra del concert d'aquest dilluns, ja sé que més aviat parlem de música culta, però la reacció que ell tenia era amb músiques molt rítmiques, per exemple, amb didgeridoos, d'aquests australians, i això que el fessin vibrar. I en aquest sentit jo estic convençut que moltíssimes vibracions li van arribar a través del Mota pels quiets, sí. I ara diríem gairebé 2 anys després de tot això, jo avui pensava amb tu i pensava, no sé, esclar, aquí al Màrius hi ha el concert, és l'altre concert, però ara en Llulló ja no hi és, no? Deu ser una barreja de sentiments. Sí, és una barreja, evidentment, és un vertigen, i viure i passar, diguem, el Rubicó de la mort d'un fill realment és, no ho pots amagar, diguem, diria que és la cosa més intensa i més dolorosa que m'ha succeït, sense cap mena de dubte. Però també t'he de dir que tots els records, gràcies al llenguatge, a fer-ne relat, haver fet el llibre i haver fet el concert i a mantenir un cert compromís en donar suport a tot el que es faci des de la Fundació Annexa, això el que fa és mantenir viu el record. I tots els records són dolços. Diguem que tots els records que hi ha són positius i omplen de sentit el fet de fer les coses, de manera que a mi no només no em proporciona cap problema, sinó que al contrari em fa molt de goig, i a casa el Llullo és molt present. Vull dir, l'esmentem molt sovint, sempre amb un somriure a la boca, no? Què diu l'Antònia? Visc en Màrius, molt bona iniciativa, i en Mia d'Argentona diu gràcies per posar el Children's Corner de Debussy, i ara el Llullo diria gràcies per posar aquest didgeridoo australià. Fantàstic, sí senyora. El Children's Corner, a més, de Debussy, el podrem sentir en aquest concert del 23 de maig a 8:15 a l'Auditori, i podrem sentir també aquestes escenes d'infants de Schumann. Alba Ventura, una noia més que va tenir una magnífica mestra, no? Alicia de la Rocha, va estudiar amb Alicia de la Rocha, que per tant ha de ser un concert d'aquells que s'hi ha d'anar. Realment és una de les representants més emergents, diguem, dels intèrprets catalans, i es passa el dia, jo des de que la conec i arran d'aquest projecte, fent concerts a Londres, Berlín, per Europa, vull dir, no para mai quieta, no?, en aquest sentit, i per això es mou pels quiets. Màrius, gràcies. A vosaltres. Gràcies.